es presenta el nou calendari solidari per a l'any 2019 dels Mossos d'Esquadra. L'objectiu és recaptar fons per ajudar les diferents associacions de persones que pateixen la malaltia de l'Alzheimer. En el cas de les Terres de l'Ebre, hi col·laboren la Regió Policial Terres de l'Ebre, l'Associació de Malalts d'Alzheimer del Montsià i les associacions de familiars de malalts d'Alzheimer de la Sénia i les Terres de l'Ebre. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dimarts 11 de desembre. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Nou contracte per millorar l'eficiència i sostenibilitat del sistema de recollida de brossa al Baix Ebre i al Montsià. Es renovarà la flota de camions i furgonetes, així com bona part dels contenidors. Vilafranca celebra el seu darrer plenari de l'any 2018 i ho fa destacant la finalització del sondeig de perforació del pou de les Llargueres 2, que pareix que podrà abastir d'aigua als municipis de Vilafranca i Benassal. Rehabilitació de la façana fluvial a Amposta. Per l'any que ve s'incorporaran 150.000 euros per millorar el tram des del pont cap a la descàrrega del canal. La comarca del Matarranya desenvolupa les seues jornades culturals amb una xerrada al voltant del Mas del Llaurador i el seu despoblament a la localitat de Valljunquera. Els Mossos d'Esquadra presenten el nou calendari solidari per a l'any 2019. L'objectiu del calendari és recaptar fons per poder ajudar tots aquells projectes que duen a terme les diferents associacions de familiars de persones que pateixen la malaltia de l'Alzheimer. Els Mossos d'Esquadra presenten el calendari solidari de l'any 2019. Es tracta d'una sèrie de fotografies que fan referència a diverses festes i tradicions del país. Enguany, la fotografia de la Regió Policial de les Terres de l'Ebre és de la Festa dels Tres Tombs a l'Ampolla. L'objectiu del calendari solidari és recaptar fons per poder ajudar els familiars i els malalts d'Alzheimer. D'aquesta manera, s'espera tornar a superar els 50.000 euros per a poder ajudar-los. El nostre objectiu és tornar a passar una vegada més dels 50.000 euros. 50.000 euros que són una xifra que creiem que pot ajudar amb aquestes associacions. Moltes vegades les persones es despisten, es perden, i aquí tens la idea de trucar primer i de buscar primer els Mossos. Ells estan preparats per a saber el que han de fer quan s'ha perdut una persona que té aquesta malaltia, i nosaltres confiem plenament en ells. Els diners que es poden aconseguir a nosaltres concretament ens serveix per pagar el taller de la teràpia assistida amb gossos. A tot el territori català l'any passat van haver-hi 400 paradetes de venda i enguany s'han incrementat fins a 700. Cal destacar que els agents realitzen aquesta fotografia de forma totalment voluntària amb la intenció de fer costat als col·lectius més vulnerables, en aquest cas els malalts d'Alzheimer. Baix Ebre i Montsià unifiquen el sistema de recollida de brossa. El nou contracte, que busca més eficiència i sostenibilitat, preveu renovar la flota de camions i furgonetes, així com bona part dels contenidors. Pas endavant en la mancomunació de serveis. El Baix Ebre i el Montsià unifiquen la recollida de residus amb la voluntat d'estendre un model més eficient i sostenible, optimitzant els recursos i millorant-ne la qualitat. Haver pogut unificar tot el servei tant de Montsià com de la comarca del Baix Ebre, en el que això va representar, vol dir que podem emprendre una inversió molt important, com abans s'ha dit, quasi bé de 11 milions d'euros, que s'amortitzarà durant els 10 anys de vida útil, però que d'una altra manera aquestes inversions tan importants, de forma individual, els ajuntaments no les haguéssim pogut dur a terme. El nou contracte de 4 anys, més 2 prorrogables, s'ha adjudicat per 5,9 milions d'euros anuals a una UTE formada per FSC i Acciona. Gradualment preveu inversions per valor d'11 milions d'euros. El Baix Ebre renovarà el parc de contenidors. Al Montsià se'n preveuen de nous, un 70% dels quals soterrats i la resta en superfície. S'afegiran 26 noves illes al canal platja i els ajuntaments tindran una aplicació per possibles incidències. La maniobra a partir d'ara serà automàtica i més ràpida. A més, l'horari serà durant el dia per evitar molèsties als veïns. Es preveuen millores en les freqüències de neteja de contenidors i augmentar el servei en temporada alta. També s'implementa un porta a porta per grans productors com restauració a la zona litoral. Des del COPAT, el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, es fa una crida a augmentar el reciclatge.
Comença l'asfaltatge al carrer Barcelona de Tortosa. L'àrea d'actuació va des de la plaça de la Unió fins al carrer Poeta Vicent García. D'altra banda, també han començat la replantada d'arbrat a l'espai més pròxim a la plaça de la Unió. Tortosa està millorant l'asfaltat del carrer Barcelona. Els treballs han arrencat amb el rebaixat de l'actual paviment i posterior aplicació del nou aglomerat asfàltic. L'àrea d'actuació s'estén fins a la plaça de la Unió, on també s'està replantant l'arbrat. La millora del paviment va des de la plaça de la Unió fins al carrer Poeta Vicent García. Mentre duren les tasques, ja senyalitzats els desviaments pertinents de trànsit pels vehicles que circulen per la zona, així com agents informant els conductors. Els treballs de pavimentació val a dir que estan creant algunes restriccions puntuals en la mobilitat. Vilafranca ha celebrat el seu darrer plenari de l'any 2018. Els temes més destacats han estat la finalització del sondeig de perforació del Pou de les Llargueres 2, que pareix que podrà abastir d'aigua als municipis de Vilafranca i Benassal. A més, s'ha tractat també el procediment que seguirà per instal·lar la calefacció al nou local de festes. L'Ajuntament de Vilafranca ha dut a terme el ple ordinari de l'any 2018, amb l'explicació al voltant del sondeig del Pou Llargueres 2, situat a la part baixa del barranc de la Fos i que servirà per abastir d'aigua als municipis de Vilafranca i Benassal. Una perforació històrica, ja que és una de les més complexes realitzades mai a la Comunitat Valenciana. Han arribat a 1.090 metres de profunditat, fins a 540 en un diàmetre considerable, que és on s'instal·laran totes les bombes, s'ha acabat l'entubat, el cementat, i bé, tot això ha conclòs esta setmana. Se fa el que és l'aforo, que és la prova que determina el caudal que traurà el Pou, però bé, segons ens han dit el geòleg de la Diputació i els diferents tècnics, estan contents perquè han arribat a l'extracte geològic que volien. També s'ha informat de l'ajuda del fons de compensació previst al marc del Pla Eòlic de la Comunitat Valenciana de l'IBACE d'enguany, que es destinarà al sistema de calefacció del nou local de festes que s'ha de construir. És un edifici que estarà totalment calefactat en sol radiant, i bé, puja a 101.000 euros l'ajuda i l'obra que tindrem que licitar a partir d'ara, i que una vegada estigui feta la primera fase, que ja està adjudicada, que és tot l'edifici, diríem, tota l'estructura, tota l'envolvent, doncs ja podrem començar aquesta primera fase. Tenim de temps fins al mes de juny. Al plenari s'ha donat la benvinguda a Celina Julve, qui s'encarregarà de la secretaria del Consistori Vilafranquí de manera accidental. La rehabilitació de la façana fluvial ha sigut l'opció més votada del procés de pressupostos participatius d'Amposta. Als pressupostos de l'any que ve s'incorporaran 150.000 euros per millorar el tram des del pont cap a la descàrrega del canal. La votació ha aconseguit un 13% de participació. Amposta aposta per la façana fluvial. La rehabilitació ha sigut l'opció més votada als pressupostos participatius. Donar continuïtat al passeig canal i vegetar i ombrejar zones verdes completen el podi. En el marc del procés bienal, ara s'incorporaran al pressupost del 2019 els 150.000 euros previstos. Es preveuen actuacions de neteja, il·luminació, accessibilitat i una zona de pícnic aigües amunt. Ara incorporarem la partida al pressupost i durant l'any que ve anirem mirant a veure quines són les actuacions que volem continuar fent a la façana fluvial. Ho tenim relativament senzill, perquè la part de mirant el pont a la dreta, la part del castell, és verge, per dir d'alguna manera, en actuació, més enllà de lo que és la part de l'arc gòtic que ja la vam restaurar. Per tant, serà relativament senzill fer alguna fase. No cal que ho féssim tot de cop, podem fer durant l'any. La recuperació complementarà les actuacions ja iniciades al tram entre el pont i el poador. En tot cas, l'equip de govern pren nota. El que és més important d'aquest procés de participació no és només aquella proposta que acaba guanyant, sinó tota la informació que rebem com a ajuntament de què és el que realment li motiva a la ciutadania pel que fa a les necessitats de la nostra ciutat. Han votat 2.275 persones majors de 16 anys empadronades, amb posta un 13% del total, més del doble de la mitjana en processos similars d'altres municipis. Una actitud proactiva en anar a buscar la participació en entitats i esdeveniments que també respon a unes propostes d'interès general, a la implicació d'agents socials i polítics i a una metodologia 100% adaptada al municipi. Avui, 11 de desembre, se celebra el Dia Internacional de les Muntanyes. Morella ha aprofitat aquesta efemèride per donar a conèixer el seu reconeixement com a capital dels municipis de muntanya 2019,
una decisió que compta amb el suport de l'Ajuntament de Madrid i que es va tancar al Congrés Nacional Es Muntanyes, celebrat a Morella, on es van abordar temes com el despoblament, un problema que afecta notòriament al món rural, especialment als pobles de muntanya, i al qual administracions i l'Associació Espanyola de Municipis de Muntanyes busquen nous plans d'afrontament. És un projecte il·lusionant. Això suposarà que tinguem durant tot l'any 2019 diferents jornades així a la nostra ciutat. El que se vol és que des d'ací, des de Morella, i anualment anirà canviant aquesta capitalitat, sigui un foc generador de projectes, d'iniciatives, de reivindicacions del món rural, de les zones de muntanya, i també aprofitarem per fer moltes activitats en aquest objectiu. Rècord de paradistes per a la 10a edició de la Fira de Nadal de Tortosa. Enguany serà els dies 14, 15 i 16 després del pont de desembre, un canvi que pretén afavorir el comerç a la ciutadania. La Fira de Nadal de Tortosa compleix 10 anys. L'especial variació de la Fira d'enguany és el canvi de dates. Aquesta 10a edició tindrà lloc durant el cap de setmana del 14, 15 i 16 de desembre. L'Ajuntament així ho ha decidit després de les demandes per part dels comerciants i sobretot perquè és un cap de setmana molt més proper a les dates nadalenques. El pont de desembre és molt bona d'atracció de visitants, no ho neguem, però potser no era tan bona de vendes. En aquest cas hem decidit traspassar-ho a aquest cap de setmana esperant tindre la mateixa afluència o més de visitants, però sobretot també mirant molt la part comercial, la vessant comercial, aquests productes típicament nadalens estan molt més propers del seu consum. Lehmann també ha destacat que en aquesta jornada s'assolirà el rècord d'expositors amb fins a 50 paradistes, el que suposa un increment del 30% respecte a l'edició de l'any anterior. Paradistes que cal ressaltar que no només venen de les Terres de l'Ebre, sinó també del nord de Castelló. La fira tindrà lloc als carrers situats al voltant de la catedral, una oportunitat per endinsar-se al nucli antic. És el carrer de la Rosa, és la plaça de la Cinta, la pujada fins a l'Absis, el carrer Taules Velles i el carrer Ciutat. Per tant, és el recorregut, creiem, que més adient per la urbanització del nucli antic i també estem al desembre per les condicions climatològiques. Alguns dels actes destacats són l'arribada del Tió de Nadal al Teatre Infantil amb regals i l'espectacle itinerant de clown i malabars, així com una exposició de diorames fets amb personatges clics, on l'eix temàtic serà la maquinària de tren. La Sénia, municipi invitat a la 58a edició de la Fira de Mostres d'Amposta. En el marc del Dia de la Comarca, el passat dissabte, el Consell Comarcal del Montsià va celebrar aquesta diada invitant a la Sénia i, com no podia ser d'altra manera, la població va aprofitar l'ocasió per promocionar els seus actius econòmics. Un any més, el Consell Comarcal del Montsià va aprofitar la 58a Fira de Mostres d'Amposta per celebrar el Dia de la Comarca. Enguany, el municipi invitat va ser la Sénia, que no va deixar escapar l'ocasió per promocionar els seus principals actius econòmics, com el sector del moble i el de la fusta. Això es fa per donar rellevància a tots els integrants de la nostra comarca i per conèixer una miqueta més en profunditat totes aquelles coses que ens poden aportar, tot allò que és bo, positiu i que poden compartir amb la resta de ciutadans i ciutadanes. La Sénia també va donar a conèixer un altre vessant del poble, com és el seu potencial turístic. La Sénia s'està recuperant pel que fa a la diversificació econòmica, l'atur ja tornem a tindre el 15%, les empreses tornen a funcionar. Volíem mostrar una mica quin és l'altre potencial, que és el potencial turístic, no? Per una part el que és el camp d'aviació, i l'altra que és el parc natural dels ports, el Trail Zone, que és una altra eina turística que estem tirant endavant, i també tot vinculat també amb el que és l'oli, amb el que és artesania. Algunes de les activitats que va portar el municipi com a valor afegit al certament van ser la mostra de la Jota Sirminca i una actuació del grup de dolçaines, entre altres. El moviment Primàries de Catalunya presentarà les llistes obertes de les primàries de Tortosa el dissabte 20 al Centre Cívic de la ciutat. El moviment naix amb l'objectiu de presentar unes candidatures a les primàries municipals unitàries per aconseguir el màxim d'ajuntaments independentistes. El moviment Primàries de Catalunya compta amb l'aval de l'Assemblea Nacional i altres agents cívics.
Tortosa tindrà unes llistes obertes sota el nom de Primàries Tortosa per a les pròximes eleccions municipals. Aquesta nova candidatura està englobada dins del moviment Primàries Catalunya, avalat per l'Assemblea Nacional i altres agents cívics. Primàries Catalunya impulsa la creació d'una candidatura electoral formada a través d'unes votacions populars. De moment es confeccionarà una llista de candidats i votants per tal de tirar endavant unes eleccions prèvies on s'escolliran els candidats i l'ordre de les llistes. El 20 de desembre serà la data oficial que es presentarà aquest moviment. És participatiu i farem ronda també de converses en els partits per a veure quina és la seva posició al respecte, però no volem ser una competència deslleial ni res. És el procés, diria que més democràtic i més revolucionari que pot hi haure. Això també vindrà després en un segon procés, que és el programa electoral, que també el faran aquest grup de persones. No el faran des de dalt, sinó seran la base de la ciutadania, que pot coincidir en altres municipis o pot ser diferent a cada municipi. Per tant, les primàries són bàsiques per construir la república des dels municipis, per guanyar les alcaldies claus del país i per aconseguir el màxim número d'alcaldies independentistes. Fins al 18 de gener, un termini que pot ser modificat, es poden registrar els candidats a través de la pàgina web primariescatalunya.cat. Tanmateix, l'organització de Primàries Tortosa ha avançat que ja tenen garantida una llista per a la posterior votació. L'editor gerent del setmanari de l'Ebre, Joaquim Rambla, i el director del periòdic fins al 2016, Josep Maria Arasa, han estat absolts de la querella per calúmnies de l'alcalde de Batea. La sentència del jutjat penal número 2 de Tortosa afirma que les informacions que van motivar la querella eren verídiques. Tot i això, la sentència absolutòria és revocable i l'alcalde de Batea pot recórrer. La justícia avala la tasca periodística del setmanari L'Ebre. L'editor gerent, Joaquim Rambla, i el director fins al 2016, Josep Maria Arasa, han estat absolts de la querella per calúmnies interposada per l'alcalde de Batea, Joaquim Paladella. La possibilitat de que el senyor Paladella, a través d'unes reunions en personals en diferents persones, hagués pogut desviar una quantitat importantíssima de diners. I allò és el que va denunciar en aquell moment el setmanari L'Ebre. En cap moment vam dir que el senyor Paladella hagués fet una malversació de fons públic, sinó que pensàvem que allò era una situació irregular de desviament de diners. El procés judicial ha durat 3 anys i mig. Fins a 6 cops la Fiscalia va demanar el sobreseïment. L'alcalde de Batea va portar-los a judici a través de 4 querelles penals i els va demanar fins a 2 anys i mig de presó, a més d'indemnitzacions econòmiques. La sentència del jutjat penal número 2 de Tortosa ha confirmat que les 5 notícies publicades entre el desembre del 2014 i l'abril del 2015 sobre un presumpte cas de malversació de fons de l'Hospital de Móra d'Ebre a la construcció d'un nou centre de rehabilitació a Batea eren verídiques. Cal recordar que l'alcalde de Batea va declarar com a imputat per aquest presumpte delicte, però es va decretar sobreseïment provisional per falta de proves. Quan confronten el dret a l'honor i aquests 3 drets fonamentals, diu la sentència que és el dret de la llibertat a la informació és el que constitueix un dels elements essencials d'una societat democràtica. S'ha posat en joc la llibertat d'expressió, la llibertat d'informació. Tanmateix, la sentència absolutòria no és ferma i l'alcalde de Batea pot recórrer. S'estan desenvolupant les jornades culturals del Matarranya. Una de les activitats ha estat una xerrada al voltant del Mas del Llaurador i el seu despoblament. Amb la ponència, Carles Sancho ha explicat als veïns que s'han apropat el seu treball d'investigació durant més de 10 anys sobre el Mas del Llaurador, l'únic poble en ruïnes de del Matarranya que es conserva i que està situat a Valljunquera. Aquest poblat independent va passar entre els anys 1834 i 1845 a ser administrativament de Valljunquera i eclesiàsticament de la Vall del Tormo. A finals del segle XVIII, la població va arribar a superar el 100 centenar d'habitants i el 1996 l'última família que vivia va marxar. Durant la Guerra Civil, el bàndol italià bombardeja el poblat, destruint quasi tots els seus edificis. I actualment, d'aquest poblat només queda l'església de Sant Joan de Gollat, la qual va ser convertida al segle XVIII també en escola religiosa.
El més curiós d'aquest poblat és que encara es conserva una festa anual al Mas del Llaurador, organitzada per diversos pobles del voltant que manté la veu dels pobles més viva que mai. I ara, a partir, me penso que del 2006, aproximadament, los de Bajunquera, l'Ajuntament de Bajunquera, l'Ajuntament de la Vall i l'Associació d'Amics de del Mas del Llaurador encara fan una festa el dia de Sant Joan de Gollat, que és el patró del Mas, a finals d'agost. Ajuntament de Tortosa, Cambra de Comerç i Establiments han estat els encarregats de fer que la cinquena edició de A Tortosa de Tapes fos un èxit. De fet, aquesta setmana, a la cloenda d'aquesta edició, s'han donat els premis als diferents bars i restaurants. La quinta edició de Tortosa de Tapes ha estat tot un èxit. Basant-nos en xifres, ha tingut un impacte econòmic molt positiu a tot el comerç de Tortosa. L'impacte econòmic que com dia, que hem xifrat és de 250.000 euros, repartit sobretot en les tapes, sobretot, evidentment, però també en el petit comerç. A partir d'aquí són xifres, aquestes xifres l'important és que donar a conèixer que la gent vingui a Llarg Plaça, a Tortosa, al petit comerç de Tortosa o al mitjà comerç de Tortosa. Una cita que compta amb la col·laboració d'administració i d'empreses privades. També, sobretot, agrair als patrocinadors com fan possible, també a la Cambra de Comerç, que un any més ha apostat per aquesta Tortosa de Tapes, amb la col·laboració també, evidentment, de l'Ajuntament, i per tant amb la voluntat de poder continuar, perquè al final aquesta Tortosa de Tapes el que fa és portar molta gent a la ciutat de Tortosa i fer que la ciutat estigui molt viva. Els guanyadors de l'edició d'enguany, que es van donar a conèixer en l'acte de cloenda, van ser la millor tapa de la zona del centre per New Orleans, la millor del casc antic per l'Olivera, la millor de Ferreries per l'Hotel Corona, la millor del Temple pels Safarets i la millor tapa marinada amb Estrella d'Am per al Fort de la Canonja. La tapa guanyadora de la ruta és per quatre camins. Cinc Torres rep l'última exposició i, per tant, l'acomiadament del fotògraf Carlitos Solà pel seu pas a la comarca dels Ports. Una exhibició fotoliterària titulada Cinc Torres, Mon Amour. Tot un recorregut fotogràfic del que ha sigut la vida de Carlitos Solà als Ports, més concretament a Cinc Torres, lloc on ha estat residint el fotògraf valencià durant 2 anys. Es tracta d'una exposició repleta d'emoció i sentiments on es mostren els raconets més emblemàtics de Cinc Torres des del punt de vista de l'autor. Un treball participatiu i col·lectiu on Carlitos Solà ha acompanyat les seues imatges amb petits textos escrits per Paquita Julián i adaptats al català per Teresa Camanyes. Finalitza així l'etapa a la comarca dels Ports per a Carlitos Solà, però ell sap que tornarà. He realitzat una fotografia, no són postales, són més... Són fotos de creatives i d'autor. O sea, és una mirada que jo he mirado a través de mi màquina fotogràfica, és una mirada hacia Cinc Torres. Como esta fotografia me pareció que le faltava algo, algun contenido. Y entonces yo pensé que pues la expresión de la escritura le podía añadir un valor a las imágenes. Y por eso pensé que podía ser una exposición fotoliteraria. La plaça Major de Sant Mateu ha acollit aquest cap de setmana la tercera cursa 10K i la primera 5K Júnior, una prova multitudinària que es va consolidant en el calendari de curses en el que cada corredor ha pogut gaudir d'un recorregut urbà pels carrers històrics d'aquesta localitat. L'alcaldessa de Sant Mateu, Anna Besalduc, ha fet una valoració molt positiva d'aquesta tercera edició de la cursa 10K. Ja és la tercera edició, un event absolutament consolidat en el panorama esportiu de la província de Castelló, gràcies al Club de Muntanya de Sant Mateu per la perfecta organització, gràcies també a tota la gent que ha col·laborat voluntàriament per a organitzar aquesta cursa, a tots els treballadors de l'Ajuntament que han estat tots aquests dies preparant-ho tot, i també a l'Associació de Dones de Sant Mateu, que ens han preparat l'últim avituallament. I res, només desitjar que tots els que han vingut a córrer i totes les que han vingut a córrer, que s'ho hagin passat molt bé i que els esperem, com no podia ser d'una altra manera, en la quarta edició de la 10K en el 2019, que ja des de demà estic segura que el Club de Muntanya, en la col·laboració de l'Ajuntament, estaran organitzant per a que tot surti conforme ha sortit en guany. Enhorabona als guanyadors i guanyadores i fins l'any que ve.
El Club Bàsquet Cantaires ha organitzat un campus nadalenc adreçat a jugadors del club, però també per xiquets i xiquetes que vulguin aprendre a jugar a bàsquet. Coincidint amb les vacances de Nadal, s'ha impulsat aquesta iniciativa per potenciar la pràctica d'esport i donar a conèixer la tasca formativa del Club Tortosí. La pilota continuarà botant i buscant la cistella també durant el Nadal. El Club Bàsquet Cantaires de Tortosa posarà en marxa un campus nadalenc el 27 i 28 de desembre i el 3 i 4 de gener. Està obert a tots els xiquets i xiquetes, siguin o no jugadors d'algun dels equips de l'entitat, des dels més joves en premini o escoleta fins cadet. Té com a objectiu utilitzar l'esport com a vehicle socialitzador, al mateix temps que ensenyen els trets més característics del bàsquet. Per acumular experiències positives, no? Perquè els jugadors que porten poc temps o ja porten aquí temps al club, o jugadors que vulguin, esportistes o xiquets joves que vulguin iniciar-se, que tinguin un escenari, un context en el que puguin començar. Bàsicament el que es busca és cuidar les relacions socioafectives, i com deia, carregar d'energia positiva i de diversió les estones de bàsquet. I per veure si els agrada o no, doncs és un bon context, i pot anar-hi tothom. Al final el que es fan jocs, es fan altres tipus d'activitats juntament amb el bàsquet. Sí que és veritat que amb el bàsquet s'ajuda a millorar alguns aspectes, però vaja, que aquest no és el motiu principal d'aquest format de campus. Depenent de la demanda, es crearan els grups o equips de treball i també es tindran en compte el nivell dels jugadors i les categories. Remarquen, però, que més enllà de la tècnica en el joc, són necessàries aquest tipus d'activitats per a l'enriquiment personal i millorar el rendiment. El campus es desenvoluparà en horari de matí, des de les 9 fins a la 1 del migdia. Amb un total de 55 participants, aquest cap de setmana ha tingut lloc la 6a edició de la pujada al Castell de Morella, una cursa explosiva amb poc més de 2 quilòmetres de recorregut, però amb un desnivell de 244 metres. La cursa s'iniciava a les 12 del migdia al barri de l'Hostal Nou, on els participants arreplegaven els seus dorsals fins a la plaça d'armes del Castell de Morella. En categoria masculina, el guanyador va ser Xavi Tomasa Serrano, amb un temps d'11 minuts i de 9 segons, acompanyat al podi per José Ángel Leal, segon classificat, i Òscar González en tercera posició. I volia provar bé les sensacions, i la veritat és que pujar per les escales i veure tanta gent de públic et dona ales i et fa pujar més ràpid encara. D'altra banda, en categoria femenina, la victòria va ser per a la morellana Mònica Montfort amb un temps de 16 minuts i 7 segons. En segona posició, Marta Noelia Lluc, i tercera, Mari Carmen Domínguez. Guanyar el teu poble és una sensació molt reconfortable, però te diré més, jo crec que el tramo més guai és el de la Gran Via, Cinc Cantons i això, que hi ha molta gent que t'animen pel teu nom, i en realitat és d'agrair que la gent de Morella isca als carrers i mos anime, perquè això te dona un punt més a l'hora de donar més de tu. Una vegada més, el públic morellà no va dubtar en animar els participants en la pujada vertical al castell, un al·licient important d'ànim per als corredors en aquesta dura ascensió fins al castell, que dona grans resultats. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 11 de desembre. Que tinguin una molt bona nit.